El Casino Menestral Figuerenc ha tornat a organitzar un any més la recollida de cartes als Reis. A la seva seu històrica del carrer Ample, Patges i el carter Reial han rebut la mainada. Una sessió que ha començat aquest dimecres a 5:15 de la tarda amb una bona afluència de famílies. Després de parlar amb el representant de Melcior, Gaspar i Baltasar, la mainada ha vist com es prepara el repartiment de regals i ha pogut passar una bona estona amb animació musical. Rodonets. Els veïns del barri de l'antiga presó també han organitzat per segon any una recollida de cartes. El patge de Ses Majestats ha rebut els petits ben il·lusionats. Se'ls ha obsequiat amb xocolata desfeta. Els veïns del barri també han preparat pel dia 5 una visita de la comitiva reial a les cases que ho han demanat.